llei de Wacky. Digue'm què és el que vols, quin és el teu desig. Per qui vols arribar a ser ferit? Un gran buit on els somnis estan flotant. Et va tancar els ulls. La tempesta de sorra no s'atura el cor, on floreix la flor del safrà. I ara et sents un xic sol i encara més perdut. El temps que el desert ara treu l'alegria de la tristor. El poder que has rebut es convertirà en passió. El falcó que vola lluny i a les urpes del futur agafaré els somnis pels que ara estàs lluitant, i el Sàhara estarà més enllà d'aquest cel pur que sona el jurament i que et conduirà fins al sol. La lluita entre els escollits ha començat a cop i volta. El primer contrincant és Amaru Otaira, un escollit que converteix en foc l'aigua que es posa a la boca. Va contra les normes que un candidat a rei intervingui en una lluita. Episodi 3. La llei dels dons. Va contra les normes que un candidat a rei intervingui en una lluita. Contra les normes? Mentre no ho descobreixin, es pot fer el que es vulgui. Me l'ha pres! El teu poder és transformar les tovalloles en ferro, oi que sí? Ara ja no em fas por. Wacky! Era massa demanar que s'aguanti estret aquest mocós. Au, Taira, l'has de rematar, què esperes? Sí! Bala de foc a 1000 graus! No tinc altre remei. Quina passada! Han tomat una pila d'atacs com aquest i encara s'aguantava dret. El noi és fort. Què pretens fer? Ja ho veieu. Em nego un rodó que aquest nano acabi la seva trajectòria aquí. Li faré d'escut fins que us pugui derrotar ell. Només et protegiré aquest cop, pren això com una oferta especial del dia. Aleshores, us derrotarem a tots dos amb la bala de foc més potent que existeix. Vinga, Taira! Entesos! Bala de 10.000 graus! És massa forta. Imatge. Pot ser que aquesta no la resisteixi. Tenia raó. Ets un lluitador fora de sèrie. És de bojos! Ha pogut contrarrestar l'ultrabala de foc fent servir un sol arbre! Ah! En Taira està inconscient ara. S'ha acabat el joc. Perdrà el seu poder i tornarà a dur una vida normal. Tornaràs a fer trampes? Que vostena! Wacky! Et trobes bé? Tens ferides superficials, has de resistir. Tinc gana. Tinc gana. Només era això? Merda! Si hagués sigut en sano encara, però és vergonyós perdre contra aquell mocós. Ja suposava que hi cauria. Norma número 50. Es prohibeix que els candidats a rei ajudin els seus escollits durant una lluita. Qui violi aquesta norma està destinat a caure a l'infern. Quina porcada! Escolta, nosaltres també hem d'anar alerta, Kobayashi. Quina oloreta més bona. Hola, ja t'has despertat? Ah, el noi de la xemeneia d'abans. I tu per què menges arròs amb belgues com si res? Es pot saber què ha passat amb la lluita? L'Wacky ha capgirat la situació i l'ha guanyat. Quina alegria. Però aquí encara hi ha un altre escollit, Wacky. Estigues tranquil·la. No tinc cap intenció de lluitar contra un ferit. Bé, nois, jo avui ja plego. Moltes gràcies. No té importància, això d'avui. La
corres amb algues era boníssim. Parles d'això? Mm. Bé, de fet no crec que t'hagis de sentir obligat a donar-me les gràcies. Senzillament no em venia de gust que aquell paio obtingués el talent en blanc. Ha dit el talent en blanc? Mm. No em facis repetir-te el mateix un altre cop. No t'hi volem per res al club d'atletisme, ja t'ho he dit. Te n'has d'esborrar d'una vegada. Adachi. Però jo també tinc dret a córrer, entrenador. No en tens. Ah, Els clubs són llocs perquè les persones amb talent puguin desenvolupar-lo. El fet que un noi com tu, que no té cap mena de talent per córrer, sigui membre del club d'atletisme, no té cap ni peus. Se suposa que tu tens talent per dibuixar i per les manualitats, oi? Doncs apunta't al club que et toca. però si tingués... Eh? Però si tingués el talent necessari per córrer, entrenador, em deixaria quedar-me al club d'atletisme? Que ets burro o què? El talent és una cosa que s'ha de tenir de naixement, home. És impossible que el puguis obtenir després. Si guanyo totes les lluites i aconsegueixo el talent en blanc, podré aconseguir el talent de córrer, oi que sí? Naturalment. L'obtenció del talent en blanc et donarà el dret d'escollir el talent que més desitgis de tots. Si a l'hora de demanar el talent que vols hi poses beisbol, aleshores obtindràs el talent per jugar a beisbol com ningú. Si hi escrius espectacle, obtindràs un talent que captivarà moltíssimes persones. Els estudis, els idiomes, l'exploració, la política, la dominació... Podràs obtenir qualsevol talent que desitgis. Jo només vull tenir el talent que cal per córrer. Es veu que demà anireu a l'escola Hinokuni, oi que sí? Sí, demà ens toca fer un entrenament conjunt d'atletisme. Lluitaràs amb aquest escollit i el derrotaràs. Ah? El coneixes? És un del club d'atletisme de l'escola Hinokuni. Lluitar amb tu serà el trampolí que em proporcionarà per sempre el talent necessari per córrer. Ueki.